User left your channel. User left your channel. User left your channel. Hola, què tal? Ara això sí, la Fal m'agrada molt, La Fala és una passada. Ara més típica arma d'una república bananeira. Sí. Home, és que no hi ha cap altra arma que no sigui aquesta. Ui. Bueno, veieu el super mega castell de la república Ultretes. Hòstia, Veniu? però no som- Digues? A més has aprofitat el comandant rus de l'arma 2. Òbviament. Senyor, ensenyaré el meu piset. Veureu una luxosa habitació digna d'un comandant. Sí. Hòstia, tio. És això, sents lux. Aquí teniu el meu llit reial. Allà tinc la caixa amb les drogues. I aquí tinc una torreta nit on te guardo els tamagotxis. El teu Taurus. El meu... Ah, sí, no, ja em porto un. El revòlver. El porto? Sí. Òbviament xapat en or, perquè en aquesta república bananera no escatima en quant lo meu. Que se torna boig. És el ritmo latino que me supera. Bueno, què? La cançó està sonant en bucle. Què? El És problema que no és que no s'acaba som mai. molta gent per No, portar l'espai. s'acaba. S'acaba. No som prou gent per dur dos... Tres No, vehicles. portem un. Jo vaig darrere, lo Kennedy, i amb 5 cardons tret a la boca. Molt bé, doncs pugem al primer, va. No atropelles a ningú, sisplau. Contra aquest poble. Bueno, aquest d'aquí a la dreta té pinta dissident, eh? Vull dir, no passa res si l'atropelles. Ué, què ha passat? Què? Baleada dreta. Maricón l'últim, va. Sí, aquí. Aviam, què diu? Ah, mira, aquest és dels meus, eh? Jo no està comandant. Pregunta-li a Tonero si sap ballar. La resta no... Vas ballar? Vai de la droga, Vaya. Aquest tio No balla. No està ballant? No estàs ballant? Mateu-lo. Quina merda de ball, tio. A la meva república es balla. O es balla o es mor. Quins collons té la gent, eh? Diu Això és que el ball. no balla, tio. Sí, és que... A sobre no, saps? Algú té una bossa de basura? No? Vinga, va, nois, cap a baix. Hem de seguir amb la interrogació d'avui. Aquest tio... Aviam, pregunta a la Tonero, la resta... Que... No, no, Él y la madre que lo parió. Uy. Espera. Pregunta-li... On de cony està la gent? No pot ser que els meus súbdits no hi siguin. Jo no sé res. Jo no sé res. Ara parla en català, aquest. Prossegueixi. Un moment. L'haurem de... Porteu cintes per emmanillar-lo? No. Un segon. Jo crec que em porto. Personalment, eh? Bueno, nois. Tothom ho ha sentit, no? Que viva el comandante i el madre que la parió. Mira, soldat Prat, agafi el presoner, sisplau. Bueno, si no els executem els dos, ràpidament. No. La roda. Vale. Bueno, nois, línia tiradors. Pues ells avall, tranquils. Vinga, va. Tots en línia. Al costat meu. Aquí, sobre el carrer. Un piti? No? Tu mateix. Junteu-vos més. Una línia. D'acord.
Esteu preparats? Sí. Fusells llestos. Recargueu. Recargueu tots. Apunteu. Foc! Molt bé. Bona feina, senyors. Els dissidents es paguen així en el meu país. Potser per això tinc tan poca població, Com has dit? Que teniu una arma? Ben fet. Podem continuar. Matonero. Monarca? Monarca? No... Monarca? Espera. Repeteixo. Repeteixo, sisplau. A qui prefereixes? No, així no funcionen les coses. Necessitarem més soldats el pròxim dia i més bales, Bueno, res. Sí. Mare de Déu. Tandreu, vés a buscar el cotxe. Mare de Déu. Quina merda de ciutadans. Els hi dones tot? És que la gent és desagraïda, Li dones de tot? I com més li dones, menys t'estimen. Jo no ho entenc. Vale, va. Segueixo endavant. Avanti. Avanti i cap a l'esquerra, crec. I aquest home? Està armat? Que un paio armat, Tu, què fas? Espereu. Està girant el cabró, Tu, què fas armat? Cago en Déu. Està Han disparant. ferit el comandante. El comandante està ferit. Metge, Metge. prioritat abans que tu mateix. Cago en Déu. No, tranquil, que t'estic embanant el cap. Agafa-li l'arma. Em quedarà una cicatriu xula? Podria dir que és per culpa dels capitalistes. Cicatriu de guerra. Quedarà molt bé. Si algú pregunta, he fet aquesta cicatriu salvant a uns pobres nens orfes de les urpes del capitalisme. En sèrio? El meu líder de la Guàrdia Revolucionària mort? Sí. Vale. Vine aquí també, Tandreu. Agafa la Intel aquí amb la interacció de rodeta. I ara pitxeu la M. Us aneu a briefing. Documents. Trobeu algun tipus d'informació? Per què, Es tio? troben a Largo. La foto que porta aquest home sembla indicar això, que es troba a Largo. Largo és el port d'aquí davant, d'aquí dalt. Vale, sol·licito... Bueno, així és que... No, prenc el comandament, haurem d'anar... No he ido. Em sembla que us hauré de guiar més, perquè... Si ho deixo en mans d'aquests líders inútils... És tot un luxe, poder-se permetre muntar un castell aquí en una illa de merda. Sí. Aquestes pedres són portades d'Itàlia directament. Una per una. Cada una d'elles, amb el preu de cada una d'elles podria alimentar la família durant una setmana. Però prioritats? Òbviament prioritats. Vale, veieu algú? Sí. Vale, frenem per aquí. Endarrere. Cap als arbres, endarrere. Tira el cotxe endarrere. Tira més. Se l'han carregat. Tira cap... Tira cap a la dreta. Cap als arbres de la dreta. Vale, hauríem de... Joder. Em foto de darrere.
Sí, sí, amaga't, amaga't. Tocant la roda. M'han tocat a mi. Vale, per aquí estem bé, per aquí estem bé. Parem aquí i ens curem. Cura tu, ja em curo jo solet. Mira, des d'aquí on estic jo, a 2,90. Vale, sí, sí. Estires tranquil·lament, montes l'arma alterna. Estira't amb la seta, estira't. Claves l'arma amb la C. I te'l carregues. Prat, Què va? Es cura enmig de la carretera. Anem amb ell. Deu estar amb estrès posttraumàtic, pobre. Som-hi. Què Vale. heu fet vosaltres? Hem fet la volta per la dreta i ens hem carregat 3 rotatius. Carai, quina carnisseria més gratuïta. El port és això que veiem aquí? Sí, els molls aquell moll d'aquests? d'allà. No ho comprovar el moll, jo. Podria ser que hi hagués una explosió. I no hi penso passar jo, no? No te la juguis. No te la juguis, què? Que no hi passis. Que és No te la juguis, mi comandante. Mi general. I doncs? Generalíssimo, tio. Hi ha molta droga allà. Hi ha molta droga. Una caixa plena de droga. Cago en la puta, és a buscar el cotxe, va. No sé si quedant aquí. Sí. Ves a buscar el cotxe i carregarem la caixa al cotxe. Hombre. Què hem trobat? Molta droga, diu? Molta droga, sí. Quants quilos de droga, dius? Quants són necessaris per matar un elefant? No ho sé, uns 400, més o menys. 400 quilos per matar un elefant. Pues sí, calculo que uns 20. Hem trobat uns... Quants has dit, perdona? 25 quilos. Uns 25 quilos... Uns 15 quilos, has dit? 25 Ah, vale, 2 quilos. Vale, sí, 2 quilos. quilos. Bueno, haurem d'avisar a la premsa que hem trobat 2 quilos. Sí, és ben segur que en aquesta república democràtica l'ordre i la seguretat per sobre de tot. Òbviament, vull dir, cony. Som la república bananeira del Congo Occidental. Ex-colònia belga. Interrogo, quin és l'objectiu que es fa ara? Ara, mira, el nostre company ha anat a buscar el cotxe i carregareu la caixa al cotxe. Vale. I ens anirem a muntar la festa. Anirem a celebrar la derrota contra el narcotràfic a la nostra illa. Em sembla bé. Vés a buscar la caixa. Vés a buscar la caixa. Mentre que ve no ve, interacció amb el Windows i l'agafes. Qualsevol cosa crides. Tira, aviam, tira, vas bé. Cap a l'esquerra. Vale, aquí mateix. Ahí. Vale. Ara ha anat a buscar la caixa. Ep. Hòstia. Torna al foc. Prat, torna al foc. Compte bé, tio. Com la puta. Has sobreviscut. Digue'm. Rebràs una medalla d'honor. Vinga, me'n curo jo. Ja m'he xupat. Collons, s'han sabat amb tu, company? Recte final. Tonero. Tonero. Copes. Senyor generalíssimo. Digue'm. Tindré que tornar a anar per la caixa? Òbviament.
A la tercera va la vençuda. Vale, com et trobes? En principi està... Estàs bé? Bé. Sento dolor, eh? No, està perdent sang encara pel cap i pel... Ah, li has ficat epinefrina o només morfina? No, no l'he ficat. Ah, no, és strong. Vale. Potser t'has passat amb l'epinefrina. Jo no l'he posat res, eh? Ah, t'has ficat alguna cosa, tu? S'ha ficat a ell segur. Posa-li una morfina. Què he dit de l'ús de drogues quan m'esteu protegint? No, tens el cor a tope ara mateix. És que no sé... Un moment, has provat la droga? Una morfina, no? No he provat la droga, he d'haver-la provat. Sí, fot-li una morfina. Abans amb en Prat comentàvem quanta droga heu trobat. Bueno, va, vés a buscar el tal. Jo també estic... Com? Jo també estic ferit, també. Ah, tu s'ha de cosir el pit. Sí, sí. Prat, em sents? Prat? Prat, em sents? Hòstia puta! Bueno. Bueno. Sembla que era una trampa. Uf. Bueno, mira, si algú pregunta, hem lluitat contra un grup de terroristes, traficants de drogues, i en Prat està per tot arreu. A mi no fa curar-lo, tio. Jo és que he vist un diari i he dit, li volia dir Prat, agafa'm la Vanguardia. Però mira, bueno, tornem al castell a fer la foto aquí. Vale. Un dia més a la República Bananeira, un dia qualsevol. Uf. Tu no seràs un dissident, no? Mira que em mato molts, eh? Vull dir, jo els morts dissidents passats per la paella. No, és que mira, t'està mirant, eh? M'està mirant, eh? Mira, jo crec que si tingués un fosso... No, un tret de vies només, m'està mirant, no m'ha insultat. Vale. Sobreviurà, però no podrà tornar a jugar al volèibol. Hòstia, vaya vist que l'has fotut, tu. Home, està bé, i mira, això és un home fidel. I encara, mira, estic sentint que m'està dient gràcies, eh? Això és un home. No, i necessitem més homes com tu en aquesta república. No, més que res perquè no tenim gent. Però bueno, anem sortint per la gravació.